Hola, amics de Down Catalunya, us vull donar l'enhorabona per aquests 15 anys. Segur que aquests dies esteu recordant quan vau començar. Doncs mira, ja han passat 15 anys i us vull felicitar i sobretot us vull encoratjar a seguir treballant per la inclusió, perquè us necessitem per molts anys. Quiero felicitaros por la labor que hacéis en inclusión social, laboral y todo el trabajo enorme que estáis haciendo. Así que vaya por delante mi felicitación, mi cariño, mi abrazo y por muchos, muchos años más. Hola a todos, quiero felicitar a Down Cataluña por su 15 aniversario. Es una fecha importante porque las asociaciones juegan un papel fundamental en mejorar el entorno y además ayudan a las personas que forman parte de esa asociación. Felicitaros también porque Down Cataluña siempre se ha implicado en la investigación científica y nos ha demostrado que es importante, que es algo que a las familias, que a las personas con síndrome de Down les parece relevante. Y quiero animaros a que continuéis así, porque lo que aportáis, el valor que aportáis es realmente incalculable. ¡Felicidades! Hola, soy Pepe Villuela y quería felicitar a Down Cataluña por estos 15 años de trabajo infatigable y eficaz por el síndrome de Down en Catalunya. Moltes felicitats per molts anys Down Catalunya, molts petonets. Gràcies de veritat per treballar en qüestions tan importants com per exemple la inclusió, és a dir, vosaltres lluiteu perquè les persones amb discapacitat intel·lectual puguin estudiar i treballar a les empreses com fa qualsevol persona del món. Però gràcies sobretot per intentar lluitar contra tots aquests prejudicis que encara existeixen en una societat que presumeix de viure al segle XXI. Segle XXI, 2019, data importantíssima en el calendari perquè és el primer any que les persones amb discapacitat intel·lectual han pogut votar en unes eleccions generals. Per tant, enhorabona per tota aquesta feina, per tota aquesta lluita, ànims, endavant i molt bona feina. Per molts anys! Down Cataluña, 15 años. 15 años no es nada, pero son tantas las cosas que habéis hecho, tenemos que agradeceros tanto. Esta sociedad no se entendería sin una entidad como Down Cataluña. Por tanto, os quiero felicitar, os quiero decir que estamos a vuestra disposición, os quiero ayudar en lo que creáis que me necesitáis y vamos a tirar para adelante. Down Cataluña, tú sí lo sabes, porque tú vales. Down Catalunya, felicitats per aquests anys. Hola, jo treballo amb Incursió Juneda, amb teatre inclusiu, amb nois i noies amb discapacitat mental i és un disfrute, una generositat i és de les feines més boniques que he fet a la meva vida. Jo animo a Down Catalunya i felicito per aquests 15 anys i up! Endavant! Hola, què tal? Soc el Badó Lledó, us saludo des del vestuari de la tele per felicitar els 15 anys de Down Catalunya. Un fort petó, una abraçada i per molts anys més. Que vagi bé! Hola, soy Carmen Conesa y quiero felicitar a la Fundación Down Catalunya por esos maravillosos 15 años, con todo mi cariño. Ei, què tal? Com esteu? Iiii! Som els Buos! Res, que us volem felicitar per la bona feina que esteu fent des de Down Catalunya, que per molts anys... Són 15 ja? 15 anys fan, 15 anys, sí, es diu ràpid. La niña bonita. Res, per molts anys més. Bona feina, felicitats! Adéu! Hola, sóc en Martí Gironell i us volia enviar una felicitació molt gran, una abraçada encara més gran i sobretot un desig que aquests 15 anys que ara celebreu sigui només el petit inici d'una gran festa, que en vinguin molts més d'anys amb feina, amb constància, amb il·lusió i amb sacrifici, que és com surten les coses. L'enhorabona i per molts anys més, Down Catalunya. Salut! Hola, bon dia. Recordeu aquest llibre? 9 anys. El 2010 va ser un dia fantàstic, un dia que em vau fer sentir partíceps de la vostra tasca. Us felicito molt i molt pel vostre 15è aniversari, per aquesta força, per aquesta voluntat, per aquesta feina. Lluitar per la inclusió dels que també s'ho han guanyat i s'ho mereixen, vale? Doncs res, estimats, feliç aniversari. Feliç 15è aniversari. Hola, què tal? Aquest vídeo és per felicitar a Down Catalunya per aquests 15 anys de treball formidable. Espero que aquests 15 es multipliquin
per 15, per 15, per 15 i que seguiu creixent. Una abraçada molt forta. Hola, amics. Moltes felicitats en aquest 15è aniversari de Down Catalunya i sobretot moltes gràcies per la feina enorme que esteu fent, per la vostra generositat que està ajudant a tanta gent amb síndrome de Down i també gràcies perquè a nosaltres ens feu el gran favor de comprendre molt millor la seva situació i les seves dificultats. I que, res, ens veurem d'aquí 15 anys més. Hola, amics i amigues de Down Catalunya. M'han dit que feu 15 anys, per tant, us volia felicitar per molts i molts i molts anys. Felicitats per la feina que feu. Dir-vos que, amics i amigues de Down Catalunya, sou molt bona gent. Un petó a tots i a totes. Felicito de tot cor a Down Catalunya per aquests 15 anys de lluita aferrissada per fer que la gent amb síndrome de Down siguin considerats simplement una part més de la diversitat i de la riquesa del nostre país. Per molts anys! Feliços 15!